Us presentem L'Avant arriba a casa, una plataforma que recull activitats per a persones amb malaltia neurològica amb l'objectiu de mantenir l'estimulació i activació al domicili. En aquesta carpeta compartida hi trobareu tallers per a persones amb deteriorament cognitiu, Parkinson i altres patologies, classificades per nivells i disciplines. També activitats de lleure, recomanacions generals i entrenament cognitiu per a persones sanes. Perquè des de casa volem seguir acompanyant-vos, per solidaritat i perquè és el que sabem fer. Comparteix l'enllaç amb qui creguis que li pot ser útil. Queda't a casa. No estàs sol. Queda't a casa. No estàs sol. Queda't en casa. No estàs solo. Queda't a casa. No estàs sol. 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 Queda't a casa. No estàs sol.